Pinuccio és un Puccinelli un xic fatxenda, però s'expressa amb una sintaxi excel·lent. El Terrat i Xerinola, xim-xibri damunt dels totxos. El xivarri baixa per la xemeneia i es converteix en un xiu-xiueig. Amb vi xarel·lo aquí mengem xató i els pixapins xocolata amb xurros en xicres del carrer Petritxol, mentre xerren de ximpleries en Xava. Els xilens teixeixen xals, a Texas no em vesteixen. I tanmateix ens van de xulos. En Xema, xalabrat pel xacolí, toca la xalaparta a la panxa d'en Patx, que perd la xapela, I s'exalta un li diu, che, relaxa. i ho fa d'una forma ben complexa. Toca el saxo de manera laxa. Poc ortodoxa. I al mateix moment, en un estatge a Mèxic, Shevchenko xuta de xilena! i la java explota quan la xarxa cedeix i es trinxa. Les xifres que no es mereix s'engreixen Exageradament. I em pinxo badiant en Panxo